Bon dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Doncs esclar que sí, Dani Alves i Neymar estan contents perquè jugaran una final de la Copa del Rei, ballaven i ho van penjar a les xarxes i ara ens ho recordava en David Bassa, doncs això ho està matant, que diuen ara. I com que tothom està addicte al mòbil, perquè recordeu que una de les dades que ens han donat ara amb el mobile és que la meitat de la població estem enganxats al mòbil, que com a mínim estem consultant 34 vegades al dia per saber si hem rebut algun missatge. Avui els pericos n'han rebut un, els qui se'n van anar a dormir d'hora, doncs de bon matí ja els ho hem explicat, que no ha pogut ser, que no hi haurà final catalana. I dius, per què la volíem, aquesta final catalana de la Copa del Rei? Home, d'entrada, perquè no jugava una final Barça-Espanyol de Copa del Rei des de la Copa del Generalísimo l'any 1957. Per tant, ja tocava. I d'altra banda, perquè, home, un esdeveniment esportiu així, competitiu, viscut intensament, doncs mira, si es fan fair play, potser fins i tot s'acaba contagiant a d'altres àmbits, que falta fa, perquè les dades del CIS ens diuen que la gent està amoïnada lògicament per l'atur. Quan em miro, aquí tinc al davant l'esquema del que diu el CIS des del 2010 fins ara, doncs el 2010 preocupava l'atur, naturalment que preocupava l'atur, perquè ja estàvem en plena crisi, estàvem al 76% i continua al 78% de preocupació. Però en el cas de la corrupció, el 2010 estava al 4,5% i sabeu com està ara? Al 48%. És la segona màxima preocupació. Fair play vol dir això, saber fer les coses, donar servei tant amb una empresa privada com amb un servei públic, fent les coses bé. Avui parlarem d'aquesta qüestió perquè ens acompanyarà el president d'Abertis, Salvador Alemany, que ha escrit un llibre que es diu Intel·ligència empresarial. No passa gaire sovint que una persona que està en el màxim nivell executiu d'una empresa que cotitza l'IBEX posi per escrit els seus principis, com creu ell que han de funcionar les empreses. I avui és oportú perquè entrevistarem després en Xavier Bosch per la seva novel·la Algú com tu, un culer que estarà content avui, que en el seu llibre recorda una cita de Lenin i diu: s'ha de viure intensament perquè hi ha dies que els vius com si passés una dècada i això hauria de passar tant si guanyem com si perdem.